Bon dia, companyes! Bueno, no sé, tant entusiasme tampoc cal. Tampoc cal tant entusiasme perquè a més és que tampoc han passat tantes coses. Vull dir, si hagués estat una setmana increïble, un cap de setmana ple de safrets, ple de rumors, ple de xafarderies, diria, home, aquesta celebració, aquest crit està justificat, però és que realment no hi havia cap mena de justificació més enllà de ser una cridanera i una pesada. Coses que han passat. Mira, primer de tot, les influències estan molt catalanes, que això és algo que ens agrada molt. La Dolcida va anar a un concert de la SU, la Paula Gono va penjar unes fotos a la pastisseria Escrivà, que a mi això em va semblar una cosa maquíssima. Maquíssima, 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 perquè ser català no és només parlar català, bueno, tampoc entrarem ara aquí en un debat, no?, de què vol dir ser català, però és veritat que al final la pastisseria Escrivà forma part de la cultura catalana i la Paula Gono penjant una foto allà està dient visca la cultura catalana, igual que la Clacovi, que ja sabeu que en aquesta casa ens encanta, penjant un Instastory d'un tuit de Manel Tots els dies, on diu, som molt joves per tenir res massa clar. Bueno, la Clacovi, si l'heu seguit una mica, sobretot a TikTok, ja haureu vist que està passant per un desamor. Se li veu d'una hora lluny. Us convido que ho investigueu. Tornant al tema de la Paula Gono, també l'altra. Va penjar l'altre dia un Instastory d'aquests que a ella tant li agraden de, amb el seu nòvio, que tothom ja sap qui és, ella sap que tots sabem qui som, que qui és, però ella penja l'Instastory dissimulat, en plan, estem aquí, estem fent no sé què, bueno, de recados, no sé de què estaven. Greu. Des de luego, això que està fent la Paula Gono és greu. Jo m'estic adonant que la Paula Gono realment es pensa... O sigui, crec que es creu que és Einstein. Saps aquest tipus de gent? Que és com... Perquè, o sigui, ets una persona normal. Ella fa uns Instastories en plan com... És que penso molt. Bueno, no ho sé, no ho sé. És que em cau bé. El pitjor és això. Jo la Paula Gono em cau molt bé. La respecto moltíssim. El que passa que fa aquests Instastories raríssims que no entenc. I és que potser és que sóc jo que no els entenc, que estic fora de l'onda. També podria ser perfectament. Després hi ha un gossip que m'agrada molt perquè és a nivell català. I a casa això ens agrada de valent. No haver de mirar a les Espanyes, mirar aquí a Barcelona, que és cou entre l'Ester System català. Doncs bé, tothom sabia, o això m'hi hem entès, que la Mireia i el David Solans ho havien deixat. Això és el que tots pensàvem, no? Què passa? Doncs que resulta que és mentida. O sigui, per què ho pensàvem? Perquè vivien junts i la Mireia es va canviar de pis, crec que literalment es va dir a algun lloc que ja ho havien deixat, o sigui, com que estaven solters, això s'havia dit. Doncs de cop, l'altre dia va ser l'aniversari de la Mireia i va penjar el David aquesta foto d'ells bastant nòvios on posa «Hoy cumpleaños esta joya de la vida y yo feliz de estar a su lado con sus luces y sus sombras». ¡Ojo! ¡Ojo! Un cor i un mono. I la Mireia li va comentar «T'estimo, Titi, que pot ser que siguin amics?» Pot ser. Sobretot pot ser que es pensin que són amics, perquè tothom sap que els exnòvios no són amics, sobretot al principi, i ells fa massa poc que ho han deixat. Un exnòvio, amic, amic, no ho pot ser fins al cap de 3-4 anys. Tranquil·lament, has d'haver tingut ja com dos nòvios perquè l'exnòvio pugui ser amic. Si no, pots ser conegut, pots tenir una relació cordial, pots tenir una relació estupenda, pots portar-t'hi bé, pots no tenir rancúnia, pots no odiar-t'hi ni voler-t'hi pagar, però amic no ets. Llavors, aquests dos jo no sé de quin rotllo van, però des del meu amic segur que no són. En tot cas, una altra cosa que s'ha de comentar és en Joshua. Diràs, qui és en Joshua? Això em vaig preguntar jo quan una noia em va enviar un vídeo dient-me en Joshua ha fet un vídeo sortint de l'armari. I jo, quin Joshua? Quin armari? Què merdes m'estàs explicant? Bé, doncs recordareu l'Olivia Rodrigo i la Sabrina Carpenter. Aquesta gent tan simpàtica que van estar fent tot allò de les cançons, tirant-se pollites i com, bueno, la cançó de Drive License. Aquesta, vale, doncs, tota la història aquesta de la cançó que se suposa que anava dedicada a en Joshua Bassett, tots aquests tres mai es van pronunciar, ja ho vam parlar en alguns vídeos d'aquest canal de YouTube. Doncs resulta que l'altre dia en Joshua Bassett es presenta i fa un vídeo de YouTube explicant que és gay. I què és? És com una entrevista. Jo m'ho vaig mirar. És com una entrevista sobre el Harry Styles un moment. El Harry Styles? O sigui, li pregunten a algú del Harry Styles i diu que és tan fantàstic que l'agrada. I fa com una broma, que jo no sé si és broma o veritat, que diu, oi, estic sortint de l'armari i tot aquí, no sé què. Algo així. Mira, tu vas a parlar perquè encara et diran que ho has de dir mal. Ah, o sigui, no ha sortit de l'armari de veritat. No, no era un vídeo en plan... No. I a més va dir, sortint de l'armari, que potser és bisexual. Vull dir, és que realment la gent sempre té les coses. Fins aquí el periodisme d'investigació. Tornem. En Joshua Bassett el van entrevistar i va fer una brometa que es deixava entendre que era gai.
però no ho ha confirmat. I a veure, jo estic bastant convençuda que no ho és, perquè si no ja em diràs quin sentit té tota la història aquesta de les cançons que es portaven d'ara aquí, ara allà, vaja. A més, les fotos amb la Sabrina Carpenter, que de paparazzis, eren molt de nòvios. O sigui, jo de veritat sospito que són nòvios, i punto. He de dir que he buscat, com a bona periodista d'investigació, que esteu veient que sóc Joshua Bassett Guy al Google, i hi ha moltes notícies sobre el tema. Vull dir que realment la gent ho ha viscut molt intensament, el de que en Joshua sigui gai. En fi, noies, seguim. No tinc res més a dir, jo estic farta ja. Vull que passin coses, vull dir, t'imagina't les poques coses que passen que traiem això de context d'un vídeo i ja en fem notícia. Prou. Va, que passin coses. Ens veiem.